Des d'avui fins a finals d'any, els operaris aniran desmantellant el que queda de l'antic mercat dels Encants Vells. S'ha començat amb una de les tasques més delicades, en retirar les cobertes de les parades, formades per un material que conté amiant. Per tal de no escampar-ne les partícules a l'ambient, els operaris, protegits degudament, han remullat la zona abans de retirar-les de manera definitiva. Un cop ja impregnat la part que estan, volen retirar, és desencargolar bé les rosques i a poc anar retirant totes aquestes plaques i baixar-les a terra, a cota zero. Aquest és un procés molt net que no representa risc, degut a que el material fibrociment està en relativament bon estat. En total es trauran 30 tones d'aquest material, que posteriorment s'enviarà a un abocador especial on serà enterrat. Aquesta obra coincideix amb la imminent demolició de l'anella viària de la plaça de les Glòries, que començarà el proper mes de novembre. El material de rebuig que se n'obtingui, degudament transformat, es reaprofitarà per cobrir i anivellar l'espai de l'antic mercat, que es troba a una cota inferior al de la futura plaça. Tratamos de aprovechar todo el material. Esto nos evita la salida de aproximadamente 9.000 camiones que serían de obra para transportar ese material a un vertedero que sería seguramente el Port de Barcelona. Claro, meter 9.000 camiones por la ciudad, aparte lógicamente del impacto de movilidad, es el impacto en todos los sentidos que tiene. Tot i que l'ús definitiu d'aquest espai encara no es coneix, l'objectiu és transformar la zona en un nou centre econòmic, social i cultural de Barcelona, el qual suposarà un dels canvis urbanístics més importants a la ciutat dels darrers anys.